Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de tàctica que serà una continuació al vídeo de tàctica número 14, on vam explicar com en blanques podíem obrir la columna H mitjançant un sacrifici de cavall a G5, és a dir, havíem d'esperar que les negres s'enroquessin per la banda de rei i un cop les negres enrocades per la banda de rei, situàvem el nostre cavall a G5 amb l'esperança que ens l'ataquin amb H6, i si ens l'atacaven amb H6 havíem de defensar-lo amb H4, i si maten el cavall, doncs matem i obrim la columna H, que un cop aquesta columna H sigui oberta, ens facilitarà un atac ràpid i contundent i brutal contra l'enroc contrari. Disculpeu el garbuix, comencem tot seguit. Us porto una partida personal que jo en blanques vaig sortir de C4, obertura anglesa, i em va fer E5 variant del rei anglès, que és la segona defensa més popular de les negres amb l'obertura anglesa. Et recomano molt el vídeo Introducció a l'obertura anglesa del canal d'Escacs en català. Repassem ràpidament la teoria. Davant la variant del rei anglès, en anglès es diu King's English Variation, les blanques davant aquesta variant tenien tres respostes més populars. La més popular era cavall C3, se'n diu siciliana invertida. La segona més popular era G3, preparant per fiancetar l'alfil de caselles blanques a la gran diagonal blanca. I la tercera resposta més popular era cavall F3, se'n dia variant Nipsovich. Aquesta no és tan popular com les dues anteriors. Doncs bé, jo en aquesta posició vaig optar per una línia molt secundària i vaig fer B3. Això és una transposició a l'obertura Larsen. Et recomano per a més informació sobre l'obertura Larsen que miris el vídeo Obertures blanques del canal d'Escacs en català. Aquest vídeo és un vídeo bàsic per iniciar-se en l'estudi de teoria d'obertures. En aquest vídeo trobaràs introduïdes les 10 obertures blanques més populars de les 20 possibles. L'obertura Larsen, si no recordo malament, crec que la sisena obertura més popular de les blanques. És una obertura que no he fet encara, però la faré segur perquè la jugo moltíssim i em dona molts bons resultats. Obertura Larsen vol dir obrir de B3. Això és una transposició a l'obertura Larsen. Doncs bé, la partida va continuar amb cavall F6. Aquí vaig continuar amb alfil B2 controlant la gran diagonal negra. El secret de la Larsen és el control de la gran diagonal negra de seguida. Deixem el centre per les negres i després ja atacarem nosaltres, diguem-ne, més endavant. Doncs bé, va continuar amb el fil D6 per l'enroc, E3, alliberant l'alfil de caselles blanques i la reina també, i es va enrocar per la banda de rei, perfecte. Ara hem de continuar amb el nostre pla, que és posar el cavall a G5 i lo de sempre, no? Esperar que ens l'ataquin i defensar-lo i maten el cavall i obrim la columna H, lo de sempre. Cavall F3, evidentment, torre E8, reina C2, apuntant a H7. Això serà molt important un cop la columna H estigui oberta. C6 va fer cavall G5, ja tenim el cavall aquí, i ara esperar que me l'ataquin, no? Alfil C7 va moure, molt bé. Alfil D3, afegint pressió a H7 i H6, m'ataquen el cavall. Què hem de fer? No l'hem d'apartar, l'hem de defensar. H4, defensant-lo, i va fer D5. Atenció! Vaig continuar amb cavall C3, preparant per l'enroc per la banda de reina, i em va fer E4, tallant-me la diagonal de la reina i de l'alfil. Doncs bé, què hem de fer aquí? Doncs em vaig apartar. Alfil E2, i ara se'm cruspeix el cavall. H per cavall, H per G5. Tenim la columna H oberta, però tenim un petit problema, que és que tenim aquesta diagonal blanca tallada. T'has fixat? Què hi farem? El cavall està atacat. Continuem la partida, es va apartar a H7, atacant el peó, i aquí vaig fer F4 defensant el peó, un moviment molt important. Aquí, evidentment, no poden matar el pas perquè vindria reina per, Déu-n'hi-do. Per tant, no poden matar, i aquí el meu rival va fer G6. Això és un error, perquè això afebleix l'enroc, i més quan no hi ha l'alfil aquí controlant les caselles negres. Doncs bé, vaig continuar amb enroc per la banda de reina, enroc llarg, cavall D7, torre H6. Important, aquí la meva intenció era doblar torres a la columna H oberta. Per això és tan important que la columna H estigui oberta, no? Va fer cavall de D a F8, un gran moviment defensiu, connectant els cavalls i impedint que jo pogués atacar de manera clara el seu enroc, no? Vaig fer lo acordat, doblar torres a la columna H, torre de D a H1, alfil E6, reina D1. Què vaig fer aquí? Evidentment aquí la reina estava tancada, per aquesta diagonal tancada, el que volia era que la reina pogués accedir a la columna H oberta. Alfil D6,
reina E1, seguim el pla, ja tenim la reina a un pas d'accedir a la columna H oberta. Reina A5 atacant-me al peó de A2 que està indefens i ara ja som al punt clau de la partida. Aquí pots parar el vídeo i establir una estratègia per les blanques. Has de tindre en compte tres coses importants. La primera és que la columna H oberta està dominada per doble torre. Entesos? Dos torres doblades a la columna H oberta. La segona cosa que has de tindre en compte a l'hora d'establir aquest pla és que la reina és a un pas d'accedir a la columna H oberta. I la tercera cosa que has de tindre en compte és que aquest alfil està dominant la gran diagonal negra. Si t'has fixat, l'únic que li fa nosa és el seu propi cavall. Entesos? Doncs si barreges aquests tres conceptes, arribes a un pla estratègic per a destrossar brutalment a les negres. El veus? Doncs bé, jo aquí vaig continuar amb cavall per E4, una manera molt agressiva d'obrir la gran diagonal negra. L'hagués pogut obrir d'una manera més tranquil·la, no? Fent, per exemple, cavall A4, impedir que la reina pogués atacar-me a A2, però vaig estimar més optar per una opció més agressiva perquè així despistava les negres i vaig fer cavall per E4, matant el peó. Volia despistar les negres, com deia, i que no se n'adonessin de les meves intencions, ja que tenien aquí un caramelet que doncs se'l van cruspir, evidentment, no? D per A4. Ja tinc la gran diagonal negra lliure. Tinc la columna H oberta amb doble torre i la reina a un pas d'accedir a la columna H. Veus el pla ara? O no? Doncs sí, el pla és obrir encara més la columna H, és a dir, vaig fer torre per cavall. Cavall per torre i vaig fer torre per cavall. Volia, diguem-ne, netejar qualsevol cosa que hi hagués a la columna H. Evidentment aquí el rei negre no es pot cruspir aquesta torre blanca perquè ara vindria reina H4 escac, rei G8 única jugada i reina H8 escac i mat. Ho veus? Doncs bé, això no va passar. El rei negre se'n va donar de les meves intencions i no es va cruspir aquesta torre, sinó que es va apartar a F8. Què hem de fer aquí? Què hem de fer? Aquí no podem fer-li una escaca, perquè llavors s'escaparia per E7 i marxaria a l'altra banda, no? Per tant, hem d'impedir que el rei pugui escapar-se cap a l'altra banda, cap a la banda de reina. I com ho podem fer això? Doncs amb una única jugada, que és amb alfil F6, tallant la possibilitat d'escapatòria del negre i acorralant el negre a la seva casella F8. Aquí la següent és torre H8 escac i mat. I aquí les negres no poden fer res per evitar aquest escac i mat. Podrien fer algun escac, no? A la desesperada, com per exemple reina 3 escac, podrien fer rei B1, podrien fer a la desesperada, no? Reina B2 escac, ens cruspim la reina, podrien fer aquest escac a la desesperada, no? Amb el fil E5 escac, però aquí matem amb el peó i ja no podem fer res més que perdre aquí les negres, no? Perquè a la següent ve torre H8 escac i mat. Amb la columna H oberta, que no sé quantes cops he dit aquestes paraules en aquest vídeo, perdoneu-me per repetir-me tant, però vull que quedi ben clar la importància d'obrir la columna H. Doncs bé, em sembla que tinc temps per una altra nova partida rapideta, fem una altra partida, va. Vaig sortir de E4, obertura de peu de rei, E5, joc de peu de rei, cavall F3 atacant a E5, cavall C6 defensant-lo i alfil B5, obertura Ruy López. És molt important aquesta obertura i el vídeo introducció a l'obertura de Ruy López del canal d'Escacs en català sortirà ben aviat perquè el tinc a mig fer. Doncs bé, aquí les negres em van contestar alfil C5, que se'n diu defensa clàssica, no és la defensa més popular dels negres amb el Ruy López. Us avanço que la defensa més popular dels negres amb el Ruy López és A6, defensa Morphy, i la segona és cavall F6, defensa Berlín. Doncs bé, el meu rival va fer alfil C5, defensa clàssica. Vaig continuar amb C3, cavall de G a E7, preparat per l'enroc i connectant cavalls, D4, tancant el centre, atacant l'alfil, E per D4, C per D4, alfil B4 escac, vaig tapar l'escac amb un cavall C3 i enroc pel pal curt. Doncs bé, A3 fent fora l'alfil, que es va apartar a A5, B4 atacant l'alfil, alfil B6, D5 atacant el cavall, que se'n retira a B8. Doncs bé, aquí vaig guanyar bastant espai al centre, les negres estaven enrocades per la banda de rei,
I aquesta partida és diferent a les anteriors. És a dir, aquí també farem un sacrifici del cavall a G5, però amb la diferència de que jo estaré enrocat per la banda de rei. És a dir, no hi haurà la torre a la columna H controlant la columna H oberta. Per tant, és una altra manera d'obrir la columna H de les negres. És més difícil atacar d'aquesta manera perquè tens el suport d'aquesta torre, però veurem com va anar la partida, no? Aquí vaig continuar amb el fil B2 contra el gran diagonal negre, C6, atacant l'alfil, que s'aparta de C4, atacant el rei mitjançant rajos X. Molt important aquesta diagonal, apuntant a F7. C per D5, atacant l'alfil, cavall per D5, cavall per D5 i alfil per D5. Atenció, que l'alfil és un monstre ara perquè no hi haurà cap peó que el pugui fotre fora. Atenció. Cavall C6, enroc pel pal curt. Atenció, no tinc la torre a la columna H. Tot així, obriré la columna H. Cavall E7, atacant l'alfil, que la retiro a B3. Important conservar aquesta diagonal, apuntant al rei. D6. Cavall G5, atenció, el pla és que me l'ataquin amb H6, Molt bé. H6 me l'ataquen, i què vaig fer aquí? Aquí, a diferència dels altres vídeos, no vaig fer H4 defensant-lo. Per què? Perquè aquí no tinc la torre ja. Per tant, aquí se'm va ocórrer una altra idea, que va ser la reina que ocupi la columna H. És a dir, reina H5. Aquí les negres es van cruspir el cavall, peó per cavall, i vaig fer reina per peó. Entesos? Quina era la meva idea? Doncs amenaçant un escac i mat, evidentment, perquè hi ha la gran diagonal negra, controlada, no? Va fer cavall F5 atacant-me a la reina i alhora defensant el punt de l'escac i mat. Molt bona jugada. Aquí no puc fer un escac i mat perquè el cavall està defensant i no puc cruspir-me el cavall perquè la meva reina està sense defensa, no? Què vaig fer aquí? Pots parar el vídeo. On podem posar la reina? I que molesti molt. Veus el punt? El millor punt per a la reina en aquest moment? El veus? Enhorabona, sí senyor. Reina G6. Aquest peó està clavat pel alfil, recordem-ho, la importància d'aquest alfil apuntant al rei, Doncs bé, aquesta reina no pot ser cruspida. El rei es va apartar a H8, atenció, ara sí que pot cruspir la reina perquè el peó ja no està clavat. Per tant, vaig apartar la reina a H5 fent un escac, cavall H6 defensant l'escac i mat, tapant-lo, i ara què hem de fer? Ara hem d'aprofitar una clavadeta, una altra clavadeta que hi ha d'un altre alfil, el veus o no? Sí senyor, aquest alfil del gran diagonal negre està clavant aquest peó, per tant aquest peó no es pot moure d'aquesta diagonal, i vaig fer lo inevitable, reina per H6, cruspint el cavall a escac. Recordem, la reina no pot ser cruspida per aquesta clavada, rei G8 i ara ve, ho veus? Sí senyor, reina per G7, escac i mat. Una altra manera d'obrir la columna H estan les blanques enrocades per la banda de rei i no tenint el suport de la torre a la columna H. Doncs bé, fins aquí aquest vídeo d'escacs en català, espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu!